Aquest procediment comença a instàncies de la vicealcaldessa, no comença a instàncies de ningú partit polític i, per tant, l'única documentació que n'havia en l'expedient fins avui era la que havien aportat els tècnics de l'Ajuntament agafant la petició del Partit Popular i l'informe de la secretària, de la vicealcaldessa, que ha fet una compareixença en un to molt correcte, en el qual ha explicat per què això, al seu entendre, no és l'aplicació del Codi de Bon Govern, sinó que la intenció que n'hi ha és d'utilitzar electoralment les nostres institucions, explicar les contradiccions del Partit Popular en els testimonis, explicar les contradiccions del Partit Popular amb la Junta Electoral, explicar les contradiccions del Partit Popular, inclús algunes declaracions que ha fet el Partit Popular en premsa últimament que són excessivament greus, com diria cada un denuncia quan quiere, això no és així, la gent denuncia quan coneix els delictes, i després d'això ha fet la seva exposició de per què el Codi de Bon Govern no estava pensat per a que meres acusacions d'un particular o d'uns quants siguin motiu per a que els membres de la corporació abandonen les seves responsabilitats, sinó que està pensat per a que quan els jutges i els fiscals s'encausen, t'imputen formalment, són els que t'estan investigant a tu i no per les acusacions d'altres, és el moment de donar-hi ese pas al costat. Pròxim dilluns, dia 10, se farà la convocatòria per a la comissió ordinària del dia 13, com sabeu, el dia 20 hi ha plenari, el dia 13 són les comissions ordinàries, on ja se portarà el dictamen, en el qual els grups polítics hauran de decidir si volen ficar el llistó de l'ètica en les meres acusacions o si, per contra, entenem que el Codi de Bon Govern està fet per a que quan hi hagi un jutge i un fiscal t'acuses el moment de donar-hi ese pas al costat. La llei d'enjuiciamiento criminal, tant com se va fer el Codi de Bon Govern com a posteriori, en cap moment en el seu procediment té els conceptes que indica el Codi de Bon Govern i és el motiu perquè entenem que no s'ha d'aplicar, no? No parla ni d'imputats, ni d'investigats, ni de imputacions formals. El dia 13 hi haurà un dictamen, els grups polítics tenen la capacitat de votar, aquest dictamen s'elevarà amb un informe favorable o negatiu, depenent del que resolgui de la comissió, però la votació serà en el plenari del dia 20. Ah, okay.